Diputació de Barcelona. Han passat més de 25 anys des que es va publicar la Llei General de Defensa de les Persones Consumidores i Usuàries. Durant aquest temps, s'han produït importants canvis que han transformat la societat i han contribuït a millorar la qualitat de vida dels ciutadans. Els poders públics, amb l'objectiu de limitar l'efecte negatiu de determinades pràctiques comercials, van desenvolupar polítiques i normes per millorar la defensa de les persones consumidores. Properament, una directiva europea i el futur Codi de Consum de Catalunya plantejaran un nou escenari. Aquest és el marc en el que es va desenvolupar la 15a trobada de serveis municipals de consum, celebrada amb una assistència de més de 150 persones a l'Ametlla del Vallès i sobre el qual van tractar les diferents ponències. El secretari general de Política Financera, Competència i Consum de la Generalitat de Catalunya, Jordi Pericàs, va comentar la necessitat de les regulacions com un instrument de control dels comportaments adversos per tal de garantir l'equilibri del mercat i la confiança del consumidor. Fer caure o fer recaure únicament en el regulador la responsabilitat del bon funcionament dels mercats possiblement seria excessiu i possiblement tampoc seria del tot convenient. L'altra dimensió, que jo crec que complementa perfectament i indispensablement les polítiques regulatòries, és les polítiques en l'àmbit del consum. I les polítiques en l'àmbit del consum vol dir no solament les polítiques formatives per als consumidors, sinó les polítiques adreçades a les administracions que entenguin i comprenguin el paper cada cop més imprescindible que té el consum, insisteixo, com un instrument que tenim tots els ciutadans i ciutadanes per controlar millor els efectes, que a vegades són perversos, dels mercats. En relació a les polítiques de consum, Antoni Foguer, president de la Diputació de Barcelona, comentà la importància de la cooperació interadministrativa i l'eficiència dels models de treball en xarxa, com la xarxa local de consum. Quan parlem de la creació, ara fa 3 o 4 anys, si no recordo malament, de la xarxa local de consum, vol dir que des de les polítiques de consum, des de la Diputació, hem fet, com tenim per norma fent gairebé totes les polítiques locals, optimitzar recursos tècnics i econòmics mitjançant la fórmula prestar serveis en xarxa. Ho fem a les biblioteques, ho fem en serveis socials, ho fem en equipaments esportius, ho fem en espais naturals, ho sabeu. I, evidentment, també ho fem des de l'òptica de les polítiques de consum a nivell local. L'èxit de la xarxa fa que en aquests moments 278 o 280 municipis estiguin incorporats. I l'èxit de la xarxa i del treball que esteu fent tots en xarxa fa que la Diputació es plantegi també com arribar amb aquests serveis, amb aquestes polítiques locals de consum, als municipis més petits, que difícilment mai podran tindre una oficina pròpia. I per això tots hi ha les unitats mòbils. I per això les unitats mòbils presten aquest servei amb garanties i ho fan de manera itinerant per als municipis més petits. D'altra manera, seria molt difícil que arribéssim als municipis petits. Treballar al costat dels ajuntaments, treballar amb els ajuntaments, donar-los suport tècnic i recursos econòmics perquè es puguin desenvolupar aquestes polítiques de defensa dels interessos dels consumidors i els usuaris. És una feina molt interessant, és una feina que la democràcia local ens ha permès desenvolupar en aquest país i és una feina que hem fet tot i no tenint la competència exclusiva ni tenir un sistema de finançament resolt, però sí que hem pogut fer molt i crec que en aquests moments estem en condicions de poder presentar uns bons resultats del suport i dels resultats de les polítiques que des de la Diputació amb els ajuntaments hem fet en aquests últims anys. Des de l'any 2005, l'Ajuntament de l'Ametlla pertany a la xarxa local de consum. Durant
tot aquest temps hem anat duent activitats d'assessorament, xerrades, consultes, en defensa de tots els drets dels usuaris i dels consumidors. Hem anat treballant conjuntament amb la Diputació, per això ara és per nosaltres important, és una qüestió que ens honra, vull dir, ser la seu d'aquesta quinzena trobada dels tècnics de consum. Cada vegada hi ha més consciència de la gent a l'hora de consumir, però encara jo crec que falta molt, molt en aquesta educació per al consum. Ja nosaltres, des de la Diputació de Barcelona, conjuntament i en col·laboració amb els ajuntaments, treballem des de les escoles amb la gent jove, precisament perquè l'acte de consumir sigui un acte cada vegada més responsable i també que tingui més a veure amb el medi ambient. Miquel Martín, catedràtic de Dret Civil, exposà les novetats dels propers projectes normatius en matèria de consum, com són la directiva de màxims i els canvis relatius a la informació, el dret de desistiment i a la manca de conformitat. La finalitat d'aquesta directiva i a l'àmbit que té, en primer lloc, té per objecte regular aspectes comuns d'una manera sistemàtica. Ens trobem en aquests moments que aspectes que es donen amb les diverses directives tenen terminis diferents, tenen requisits diferents, tenen condicionaments diferents. Pretén simplificar les normatives existents i pretén eliminar incoherències. Aquestes quatre directives podien ser més, però es trien aquestes quatre perquè es vol destacar la naturalesa d'un dret purament contractual. És a dir, amb aquestes quatre directives són directives que afecten el nucli essencial del contracte entre comerciants i consumidors. Jordi Anguera, director de l'Agència Catalana de Consum, va establir la dispersió normativa, la creació de l'Agència Catalana del Consum, els canvis tecnològics i la relació amb el món local com els motius que han portat a la redacció del Codi de Consum. Sí que estableix el Codi en aquests moments doncs, una garantia al ciutadà de que com a mínim, en el seu àmbit, a la seva comarca, hi haurà un servei públic de consum i, per tant, no diu expressament que hagi de ser el Consell Comarcal que el presti, sinó que diu que a la seva comarca qualsevol ciutadà d'una comarca doncs, podrà adreçar-se amb un servei públic de consum. La representant de la Federació de Municipis de Catalunya i alcaldessa d'Olvan, Judit Carreras, mostrà la predisposició a la prestació de més serveis municipals, però amb un finançament adequat. Des de la federació es teníem molt en compte que sempre que els ajuntaments tenim predisposició a assumir més serveis, volem exercir aquesta tasca en benefici dels ciutadans, dels nostres veïns i veïnes, volem assumir noves obligacions, però sempre que vagin acompanyades, evidentment, del seu corresponent finançament. Les conclusions, presentades per Dolores Gómez, presidenta delegada de l'Àrea de Salut Pública i Consum, plantejaren les polítiques locals de consum com a motor per generar confiança en la ciutadania i la millora en la prestació dels serveis mitjançant la coordinació administrativa. Diputació de Barcelona.